Aquesta és l'última xerrada sobre els hiverns. Espero veure'ns de nou, sans i estalvis, en el proper curs de Conex quan es reobri. Apunteu-vos a un curs de cultura ibèrica. Ara anem a fer una excursió ibèrica per terres de Ponent. Des de la petita alçada del turó de Lleida es domina la vista de tot el pla. A dalt trobem el sender Quesquén o els Ilergetes, que són els de Lleida. Ilerga, que vol dir Lleida, la ciutat ibèrica es trobava sobre l'actual castell de la Suda. Hem trobat una ceràmica que diu Titibor, escrita a la ceràmica. Monedes d'Ilerga. A la dreta volem veure el nom d'Ilerga en ibèric. I a l'esquerra trobem la moneda també d'Ilerga amb la figura d'un llop. En ibèric existeix escrit Otto Ildir, i en basc, 888, vol dir jo. Passem al molí d'Espígola Tornabous, que té aquesta vista des de dalt. A baix podem veure que va ser una gran ciutat que va patir els setges dels cartaginesos en la seva famosa marxa sobre Roma, amb elefants, i després destruïda pels romans. Per la importància de la seva estructura, es tractaria d'Atanagrum, una corrupció d'Atanacar i Jun, basc ata vol dir pare, atant del pare o pàtria, i acar, ubi, i llun vol dir ciutat, la ciutat dels ubins. A la dreta hem trobat una ceràmica que diu Ngada Turuada, significarà lloc de toros. Passem als vilars d'Arbeca. Era una fortalesa inexpugnable dels segles 8 al 4 abans de la nostra era. Aquí encara no hem trobat cap escrit ibèric. Aquí sí, aquí és la balma de Cogul, en què a més de les figures que s'hi han trobat molt antigues, podem veure algunes lletres, com aquestes que diu Albi, que significa refugi, a la Un Iutirten, que és la ciutat de l'Arabesa, Baucaquen, població en lloc pedregós, i Bausaco, significa terres de l'Ubió. Passem a Guissona, el nom era en hivern Yeso. L'arreu del nom la trobem en la Yesquen, que és el mateix que en la Yetans, que vol dir, tot plegat, terres d'aigua, terres humides. Una estela escrita en hivern en època romana diu Neitinque Subaque Endago. Tant està Neitin i Suba. Tant és la deessa de les aigües com el déu del bosc. Neitin és una divinitat mediterrània del mar, com Neptú o les Nereides. En basc, subats, vol dir fusta o pàl·lit, i suma, om o vímet, que fan referència al bosc. Passem a Solsona. Aquí ja hem trobat una peça de ceràmica que diu Ostarque Ade Bardebar Surnai, que vol significar primavera i enteniment per una barda desitjada. Heus aquí. Una barda és una mesura de blat d'un camp tancat amb bardisses. Ara anem al Tossal de Mor de Tàrrega. Mor és una paraula ibèrica que vol dir turó, igual que mou. La lectura del plom comença per baix i continua durant la volta per dalt. I podem llegir Irdilaco, Istiganir i Bertanes Ordinquer. A Tàrrega hi ha basses pantanoses salobroses dites salats del conill i també l'estany d'Ibars. Istigan en basc és Istinga, vol dir bassa. Faria referència a les persones que hi treballen, la bassa d'Ordilaco i Ordinquer, que és el que viu o treballa a Ibars i Bertanes. I ara anem a Sidamon, al Tossal de les Tenalles. Aquí hem trobat una ceràmica que diu Colesuria. Hi ha dibuixada també amb aquesta peça una creu gamada, que ara podeu mirar o contemplar al Museu Arqueològic de Barcelona. Cules vol dir ciutat en forma de rusc. I Uria recorda el nom del riu Òria, que vol dir groguenc. Aquest podria ser el significat del topònim ibèric. I ara Soses. Aquí hi hem trobat un anell de plata d'una persona que es deia Sustartique. Pertany a Sustar, nom personal, que podria referir-se a un encarregat del foc, perquè en basc Susco vol dir del foc. D'ara trobem l'espasa de Birefer. Aquí podem llegir Vilosquerre, que és el nom personal, Tegui, que vol dir dominador, faedor, el que fa fer, ell, un sufix d'utilitat, qui una unitat, una peça, i Veda és a sota. Podem entendre que és una peça dominadora de vençuts. I ara passem al poblat de Vispera, que està a Merit de Llitera.
En aquesta peça, a la part de dalt, podrem veure un escrit que diu Eskur, que significa mans en basc. Surten gravades a l'estela. L'estela està escapçada, i el nom de la persona no es pot llegir. I diu Orgei Keilaur, que vol dir 24, en basc és Oleilau. Evidentment, ha de ser l'edat que tenia el difunt. Equisirran, equi, en basc, vol dir sol. Equis, temps solar, o sigui, un any. Ir és el pronom possessiu. Yan és un sufix verbal del passat. O sigui que aquesta persona va morir quan tenia 24 anys. I també sabem Neitin, que és el nom d'una deessa. També ens anem al Pilaret de Fraga. Que això és una còpia d'una altra còpia feta a mà, però que podem arribar i així, que és el que diu. Diu, a l'Oriudun velas baixer evan keptar erni erreiketeke oen erni. Que vol dir estela que dedica velas baixer al difunt que es diu a l'Oriudun, en el lloc de repòs del mort. Així és. Aquí està en el seu llit. Així és el que està escrit. I ara ens anem a veure amb una fusellola. Està escrita al revés, de dreta a esquerra. I podem dir així que està un bon curs. Castaún vol dir és l'afiladora, perquè casta significa jove, hi ha un dona. Mangurs, basc, i manguren, que vol dir donar salutacions, o sigui que seria salutacions a l'afiladora. I ara doncs, passem ja a Camarasa, a Montaró. Veiem aquesta peça, ja trencada d'un plom, que podem llegir, doncs, o va, que un o d'arc, que és una quantitat, d'isgudur i de roquen, tanet vine, que vol dir que s'ha comprat un isgudur, que és un bol o una tassa sagrada o del clam, i de roquen que ha comprat. Un personatge que acaba dient-se taner, i ine, que vol dir grans o collita. O sigui que és una tassa adquirida, un got o un got adquirit, per el got del clam, per un tal taner, i que són a base de grans o de la collita. I per últim aquí tenim una vista del riu Segre, que en hivern seria Sicor o Iscor. I això és tot. A reveure i fins una altra.